Espanya ha estat el campió en creació d'ocupació. És veritat, i ho hem de dir, és una bona notícia. Però malauradament continuem estant a la cua pel que fa a la creació d'ocupació estable. I això fa que les dades d'atur, precisament, al mes de gener siguin dolentes. Perquè estem patint el tipus d'ocupació que hem creat. I això només ho estem dient nosaltres. Els salaris, el pes dels salaris en la renda nacional, ho sabeu també, han baixat. I han baixat per una raó. No perquè els sindicats no hagin treballat, han baixat perquè han basat el mateix model de creixement que teníem des de fa una pila d'anys. Baix valor afegit. I el que cal és aconseguir que hi hagi un alt valor afegit, que hi hagi creació de riquesa, però que aquesta riquesa es reparteixi. I avui el que tenim és que som el país amb més superàvit d'Europa, 23.600 milions d'euros, i en canvi estem a la cua en inversió social, estem a la cua en polítiques per a l'autonomia personal, estem a la cua en educació, estem a la cua en habitatge, i això són també factors de competitivitat. I és que avui el bon empresari ha de saber que no se la juga només basant impostos, que se la juga en una societat més justa i que dona oportunitats. I això que ho planteja és la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, en solitari, absolutament en solitari. I aquest és el repte que hem d'afrontar. No us explicaré totes les propostes, no ho he fet. Us explicaré algunes. I aquestes propostes que fem el que diuen és que cal canviar de model productiu. Que necessitem un model productiu més sòlid i una aposta per l'economia productiva i amb una política més industrial avançada. I això com es tradueix? Avui plantegem un Consell de Política Industrial amb la participació del govern, dels sindicats, dels patronals, amb l'objectiu que la política industrial no sigui aquella màxima de la millor política industrial és la que no es fa, sinó que la política industrial sigui un actiu i una força per aquest país. Perquè necessitem una política industrial activa. Després d'anys en què hem fiat tot i en exclusiva a la construcció, amb una lluita contra les deslocalitzacions, sabem que no és fàcil, però actuant envers aquells sectors productius que poden ser objecte de possibles reestructuracions industrials amb aquell objectiu d'anticipar-se als canvis, condicionant els ajuts públics. Entenem que quan s'ajuda a l'empresa és perquè continuï, perquè romangui en el temps a casa nostra. I creant, a més, programes públics acordats, òbviament, amb les comunitats autònomes de suport precisament a potencialitats de desenvolupament. Això és el que nosaltres plantegem, perquè necessitem una política industrial que no ha existit. Però en segon lloc, necessitem plans de xoc. I plans de xoc avui no vol dir fer autovies. Fixeu-vos, ens diuen, davant d'un moment de desacceleració econòmica, necessiteu més autovies. És la contundència, diguem, dels arguments dels antics. Més autovies, encara que siguin fotes de cops contra la paret. I nosaltres diem que no és ecològic, que és absurd. Si en aquest país tenim un problema ara mateix és la caiguda del sector de la construcció. Si en aquest país tenim un problema energèticament és que la construcció que hem fet és ineficient energèticament. Som el país que per créixer cada unitat de PIB necessita també créixer en demanda energètica, cosa que no passa a Europa. Si en aquest país tenim un problema és l'accés a l'habitatge. Doncs no és més raonable que abans d'injectar diners a la construcció d'autovies, injectem diners a la rehabilitació d'edificis, 2.000 milions d'euros. Aconseguim l'eficiència de les llars energèticament. Aconseguim que el sector de la construcció no caigui en picat i aconseguim que es mantingui l'ocupació en el sector de la construcció. Això són propostes i polítiques pròpies del 2008. I el que ens proposen la resta són polítiques pròpies del 1980, quan el petroli era barat i era il·limitat. I és absurd. Nosaltres, des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, fem les propostes del sentit comú. Lleis, quines propostes ens fan? Les de sempre. I per això proposem aquest pla de rehabilitació ecològica d'habitatges davant del canvi de cicle econòmic, per la rehabilitació d'edificis, per eficiència energètica i per garantir l'ocupació en el sector de la construcció, que no serà fàcil fer-ho, però l'Estat ha de ser responsable i ho ha de fer d'una manera diferent al com ho ha fet, situant el dret a l'habitatge com una prioritat, l'eficiència energètica com una exigència que hem de complir i el manteniment de l'ocupació com una responsabilitat de qualsevol govern d'esquerres. Quan ens diuen, és que el roig i l'obert no van junts, mireu si van junts. Mireu si van de la mà. Avui ecologia i economia van de la mà. I ecologia és equitat, i ecologia és futur, i ecologia és més llocs de treball. I si no, mireu aquesta proposta. També fem una proposta a nivell industrial.
Com pot ser que a Catalunya ens continuïn parlant que hem de ser el referent de la indústria aeronàutica europea? Si tenim Toulouse a tocar. I a més la indústria aeronàutica caurà en crisi per una raó molt simple, perquè el preu del querosè acabarà pujant. Perquè no és raonable anar en taxi des de Girona fins a l'aeroport de Girona i que et costi més el taxi que el vol de Girona a Roma. I com que no és raonable, hi haurà un moment que la indústria aeronàutica no tindrà futur. Sí que té lògica, però, veure en perspectiva la indústria ferroviària, perquè en aquest país caldrà fer més inversió i perquè a Europa caldrà fer més inversió en un moment de canvi de cicle econòmic i en un moment de canvi energètic. El Comitè d'Energia de l'OCDE diu que el sistema li està a punt de saltar les rodes i ningú s'està donant. I caldrà invertir més en indústria ferroviària. Doncs què diem nosaltres? Apostem per una política industrial que faci de la indústria ferroviària una indústria puntera a Catalunya, perquè suposa valor afegit, perquè suposa valor tecnològic, perquè suposa valor industrial, perquè ens representa apostar per un nou model productiu i, a més, expressa un nou model de mobilitat. Això és una política industrial que ha de fer un govern d'esquerres, i un govern amb sensibilitat i un govern amb visió de futur. Fent una aposta industrial que ens situï líders al 2015 i no una política industrial que ens situï a la cua d'Europa en el 2020. I això és el que nosaltres estem plantejant, amb un sector estratègic que reuneix un alt nivell d'inversió en tecnologia i innovació i amb un sector ferroviari que representa una contribució cap a un model productiu i un nou model de mobilitat.